Entiendo que no quería estar ahí. ¡Wow! Es que poco y no. ¡Wow! La Terra s'ha despertat. Durant segles, observar en silenci com els éssers humans alçaven regnes sobre la seva pell, com partien la seva carn amb ferro i ambició. Fou pacient. Es va veure construir, estimar, destruir, tornar a començar. Arribaren les guerres que cremaren els cels i fins i tot les estrelles giraren els seus rostres de llum per mirar cap avall. Les màquines que devoraven els boscos, el gel que es fonia com un record en plor i la paciència de la terra, infinita, però no eterna, començà a trencar-se. Els mars alçaren la seva veu primer, bramant contra les costes que els havien empresonat. Després parlaren els vents, portant amb ells la pols de deserts nous on abans hi havia prats. Les pluges, abans cant, es convertiren en ganiveig. M'heu ferit, digué la terra. M'heu obligat, però encara vos estime. La seva veu ressonà als abismes, travessà els continents i feu tremolar els fonaments de les ciutats. I en aquell amor hi havia una fúria immensa, no per venjança, sinó per l'esperança de despertar aquells que encara dormien. La terra va començar a murmurar el nom de les seues germanes. L'univers, el foc, el vent, la terra, l'aigua i la bondat. I totes alçaren com a missatgeres de la seva voluntat. Les persones havien d'entendre que la terra no era seua, que eren elles les que pertanyien a la terra i que cada guerra, la ferida oberta, tenia eco en el cor del món.